Avui és un dia molt especial per tots. Ha arribat el dia per nosaltres de poder començar també a l'Hospital Clínic la vacunació enfront la Covid. La veritat és que per mi és un reconeixement, dit d'alguna manera, a tots els professionals que han estat i segueixen estant en primera línia. És com un regal que jo crec que la ciència ens pot fer perquè estiguem més protegits i, per tant, no pot ser res més que un dia de nervis, perquè hi ha que rodar moltes coses i provar moltes coses, però un dia crec sincerament que qualificable d'històric i que ens permetrà anar avançant en el control d'aquesta malaltia. Hola, sóc Eva Calderón, sóc infermera de la AVI, treballo el torn de nit i m'he vacunat, sóc la primera en vacunar-me de l'Hospital Clínic i estic molt contenta, a veure si s'acaba tota aquesta pandèmia i res, molt nerviosa i molt contenta alhora. Hola, ja està! Ja està! Bravo, bravo! Gràcies! Bé, molt nerviosa. Hola, em dic Oriol Sibila, sóc pneumòleg del Servei de Pneumologia de l'Hospital Clínic i em sento ara mateix molt afortunat d'haver rebut la primera dosi de la vacuna. Penso que és un acte de responsabilitat pels pacients, pels companys, pels nostres familiars i em trobo perfecte, no m'ha fet gens de mal i animo a tothom a vacunar-se en els propers dies, properes setmanes, amb paciència, però que això ens arribi a tots i que fem aquest pas tan important per guanyar aquesta pandèmia. Comença el dia en què tots busquem la immunitat de grup. És un dia de gran esperança perquè el que podem aconseguir és aturar aquesta pandèmia que tant mal de cap ens ha donat i que bueno, ens animo tothom a que es vacuni perquè realment el que ens importa més de tot és aquesta immunitat de grup, aquesta solidaritat que ens portarà tots a tenir una molt bona salut global. El fet de que puguem començar a vacunar no vol dir que puguem abandonar-nos i treure ja totes les mesures de prevenció que estem acostumats i que portem mesos seguint, sinó que hem de seguir amb la distància, la mascareta, la higiene de mans, però tot això caminem cap a la normalitat, a recuperar la normalitat que tots desitgem. Des del Comitè Tècnic de Farmacovigilància estem vetllant tant pels nostres companyes i companys de l'hospital per preservar la seva salut, per veure com es comporten aquestes vacunes en bona seguretat i contribuir a la comunitat científica a aportar dades, a aportar valor sobre dades del que és el començament no, d'aquesta vacunació. I jo crec que és molt important, com diu el lema de la nostra campanya, que és que jo em vacuno, tu et vacunes, nosaltres ens vacunem. Aquest és un acte de protecció personal, de protecció a la meva família i de protecció solidària. No solament ens hem de protegir d'aquesta malaltia, hem d'aconseguir que la societat arrenqui, que la gent torni a les classes a la universitat, que els comerços puguin obrir, que anem al camp del Barça, que puguem fer petons als avis. Totes aquestes coses no es podran aconseguir fins que no hi hagi un nivell d'immunitat lo suficientment alt com perquè comencem a pensar que això és possible. És possible i tant de bo ho sigui abans de que acabi aquest any 2021, l'any, sens dubte, de la vacunació.